Torn de la CUP, senyor Pujades. Bona tarda a tothom. Bé, ara que el sistema capitalista s'ha tret la careta de benestar social, de drets socials, de cohesió i de consumisme feliç, ens trobem amb el seu autèntic rostre, que és el de generar desigualtats, de fer més pobres, fer més rics a uns pocs i d'escanyar territoris i a persones. Ara nosaltres estem patint les conseqüències d'aquest sistema que altres països ja fa segles, dècades que estan patint. Ara és el nostre torn. Entenem que l'única manera de plantar cara a aquest atac frontal és precisament organitzant-nos, obrint les portes a la ciutadania a prendre les seves pròpies decisions, a apoderar-se. Entenem que la participació ciutadana no és un eslògan de campanya electoral, se l'ha de dotar d'un poder decisori real, amb decisions vinculants. Nosaltres hem estat fora de l'Ajuntament aquests últims 4 anys, però no per això hem deixat de fer feina i hem presentat mocions que, si bé s'han recollit, no s'han portat a la pràctica, però no s'han portat a la pràctica no per falta de recursos ni de voluntat, sinó és que el problema és precisament això, que necessitem un Ajuntament valent que faci costat a la ciutadania. Es tracta de voluntat política, la ciutadania s'ha autoorganitzat per plantar cara als desnonaments. Tenim 2 exemples aquí a Blanes. Hi ha una situació d'emergència social real que hem de fer front i només ho aconseguirem si la ciutadania té el suport de l'Ajuntament. No ens val emparar-se en la legalitat vigent o amb la mancança de pressupostos. Està demostrat que és una qüestió de voluntat política. Per tant, nosaltres entenem que hem de canviar aquest model de clientelisme cap a les elits, cap al sistema bancari. És hora de prendre el poder. Moltes gràcies. Des de la CUP. Sí, donar la benvinguda a l'Àngel Canosa i en Jordi Urgell al desconcert que suposa la democràcia representativa. Nosaltres fa 4 anys que estem intentant saltar aquest mur i amb això ha estat la nostra tasca, presentant mocions i fent possible la primera audiència pública de l'Ajuntament de Blanes. I saber què és això, vull dir, la democràcia representativa és molt llaminera i suposo que per això és el que us passa, aquest desconcert. Nosaltres estem acostumats i com a organització assembleària que som, a l'ADN que portem apostem per la democràcia directa i intentarem saltar el mur el més aviat possible. El torn de la CUP, senyor Pujades. Sí. Bé, no és compatible apostar pels nostres paratges naturals quan s'està a favor de perllongar la C32. És un model obsolet que el que fa precisament és trinxar el nostre territori i tallar-nos aquest pulmó verd que tenim a l'interior. Vull dir, tant que parlem de turisme i de desestacionalitzar i apostar per altres valors, i el que estem fent és el contrari, aplicar models antics que s'han demostrat que no funcionen. Parlar d'afavorir el petit comerç i apostar per grans superfícies, per la implantació de grans superfícies a Blanes o per grans comerços, grans hotels, tampoc és compatible. O fomentem una cosa o fomentem l'altra, perquè el que nosaltres volem és un poble on s'hi pugui viure. No volem una ciutat on només es pugui venir a consumir, on només es pugui venir a passejar i prou. Volem una ciutat que no sigui dormitori. Volem una ciutat on als carrers, a les places, es puguin crear aliances, es puguin crear teixit social. Si no, no som un poble. Som un Port Aventura. Som una ciutat fantasma. Per tant, zones peatonals sí, ampliació d'espais verds sí, connectar els espais verds sí, fomentar el petit comerç, el producte de proximitat. Tenim la delta de Tordera amb un potencial agrícola i natural bestial. Aprofitem aquests recursos que són productius, que no estan basats en l'especulació del territori. Moltes gràcies. Senyor Canosa, Esquerra Republicana. Sí, pel que m'ha semblat entendre, properament remunicipalitzarem les zones blaves. Trobo que és una bona notícia. Espero que no sigui l'última remunicipalització, sinó que sigui la primera de moltes. Tant de bo sigui així. I pel que fa a tots els temes aquests que s'han tractat de seguretat, de turisme, de platges, d'equipaments, nosaltres des de la CUP el que entenem és que el que hem de començar a buscar són solucions estructurals i inventar noves idees. Tot el que és qüestió de fires, tot això està molt bé, però vull dir, ja s'ha fet i no funciona. No és un model que ens solucioni la vida. Estem lligats a l'estacionalitat i al pur atzar especulatiu de que si Rússia, que si Ucraïna. No és aquest el nostre model. Hem de trobar solucions estructurals i pactades amb la ciutadania, amb els sectors afectats. Vull dir, si no fem ús de la participació ciutadana, tornarem a estar allà mateix. Moltes gràcies. El torn de la CUP.
Bé, nosaltres estem per la ruptura immediata amb l'estat espanyol i per l'inici també immediat d'un procés constituent que ens porti cap a una república catalana dels justos. Nosaltres com a organització independentista som hereus directes de tots aquells que durant el franquisme i durant la transició mai van estar d'acord amb el jou de l'estat espanyol, els que ja van veure que la transició va ser un engany. L'esquerra independentista, per tant, és la nostra adscripció política ja des de fa temps. Nosaltres entenem que l'alliberament nacional no passa només per Catalunya, sinó pels països catalans, que és el nostre mar nacional natural. Qui vulgui entendre que no és així ho farà des d'una mentalitat espanyolista. Entenem també que l'eix nacional passa estrictament també per l'eix social, no hi ha llibertat nacional sense llibertat social. Proposem un model transformador de país. No es tracta de canviar cromos, es tracta de que les elits financeres tant d'un cantó com de l'altre ens deixin d'extorsionar. Es tracta ja d'apoderar-nos i començar un procés constituent que ens porti cap a aquesta justícia social. Moltes gràcies. La CUP. No, senyor Atalaya, deixi'ns de tractar com a colònia de l'estat espanyol, perquè ni Catalunya ni els països catalans volem ser colònia, i aquesta voluntat d'espanyolitzar-nos comença a ser una mica preocupant i alarmant. I em sorprèn que no es copsi que si hem arribat a aquest estat de col·lapse social i econòmic és degut a una democràcia representativa i a un sistema neoliberal salvatge i que no té res a veure amb el nostre procés d'alliberament nacional. Llavors, pel que fa als independentistes, amb seny, d'acord, tot el seny que calgui, però és moment de desobeir. Ara estem en un moment crucial. O tenim uns ajuntaments que recolzin a la ciutadania o aquest procés serà en va, serà un procés de frustració. Estem en un moment clau. O és ara o mai, i si no tenim ajuntaments que recolzin aquest procés estem perduts. El que no pot tornar a passar és un 9-N, un 9-N on l'Ajuntament va donar a l'esquena a la ciutadania i a la voluntat popular d'expressar-se a les urnes. Per tant, nosaltres com a organització municipalista entenem que ara és el moment i ara és el moment d'apretar i d'aconseguir aquest procés que si no és amb un procés transformador socialment no és un procés vàlid. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La CUP. Sí, nosaltres, tot i estar fora de l'Ajuntament durant aquests últims 4 anys, no hem parat de treballar, hem intentat trencar aquest candau que és l'Ajuntament i la participació ciutadana. Entenem que si des de fora hem fet tota aquesta feina, des de dins en podrem fer molta més. No som flor d'un dia, l'organització ja porta anys i panys dins de l'àmbit municipalista, és la nostra vocació. Entenem que venir aquí a ocupar un lloc no es tracta de gestionar mocions o petites quotes de poder, sinó venim amb la vocació de transformar, de proposar coses des d'una altra manera de fer i entendre la política. Nosaltres venim del carrer, venim dels moviments socials, hem estat actius durant aquests últims 4 anys i per tant ens devem a ells i a ells representarem si entrem aquí dins. Moltes gràcies.